Bon dia, em dic Alexandra Mendieroz i estic estudiant segon de batxillerat a l'Institut Salvador Espriu de Barcelona. En primer lloc, cal que ens informem sobre la situació actual de la llengua catalana, ja que molts joves tendeixen a parlar la llengua castellana abans que la del català, tot i que la seva família sigui catalana. Segons un estudi realitzat per la Plataforma per la Llengua, tan sols el 14% dels alumnes de secundària i el 35% dels alumnes de primària parlen català a l'hora del pati. De l'estudi s'afirma que els alumnes de quart d'ESO dominen més l'assignatura del castellà que la del català i que tan sols el 53% dels joves de Barcelona dominen el català. Conegudes aquestes dades, podem comprovar que la situació de la llengua catalana és preocupant, però encara estem a temps de revertir-ho. En segon lloc, una de les coses que els catalanoparlants tendim a fer i que hauríem d'evitar si volem que la llengua catalana no es perdi és que tendim a canviar del català al castellà quan algú es dirigeix a nosaltres en castellà. Aquest hàbit és un hàbit que hauríem de deixar de fer si no volem que el català es perdi definitivament. Al meu centre, com a la majoria de centres de Catalunya, es tendeix a parlar el castellà a l'hora del pati, tot i que també és cert que hi ha molts nens i nenes que segueixen parlant català com acostumen a fer a casa seva. Personalment, amb tot el meu entorn parlo català amb els meus amics, amb la meva família i amb tota la gent que m'envolta, tot i que a vegades tendeixo a canviar del català al castellà quan algú em parla en castellà. I finalment, els catalans tenim el privilegi i la sort de poder parlar dues llengües, el català i el castellà, i penso que és un avantatge que hauríem de cuidar en comptes de reprimir-la. Moltes gràcies, Alexandra Mendieroz.